El Departament de Justícia ha adjudicat el projecte de la nova presó de règim obert que es farà a la Zona Franca. El disseny guanyador preveu un centre de 800 places en dos edificis independents destinat als interns de tercer grau, és a dir, aquells que només hi van a dormir. L'equipament que es construirà en aquest solar de la Zona Franca amb una inversió de 33 milions d'euros entrarà en funcionament el 2021 i permetrà tancar definitivament la presó de la Trinitat Vella, la segona més antiga de Catalunya, i agrupar els presos d'aquest règim en un sol centre. Estem utilitzant un equipament com és la Trinitat, que no era un equipament pensat per règim obert, era una antiga presó de joves. Estem utilitzant també un equipament que és Barràs, que no és un equipament pensat per règim obert, i ara, en canvi, podem concebre un equipament que específicament respondrà a les funcionalitats que necessita el règim obert.